fan el bruixot, la revenja. Passejant entre la neu, tu i jo sabem que els moments passats no tornaran mai més, però tots els records queden congelats com els camps verds a l'hivern. Quan el sol s'ha llevat, un desig secret en silenci hem formulat. Si desitges el cel, els sentiments poden fondre el gel. Surt el sol, és un dia més, però tu i jo hem trobat noves forces. Sí! Un miracle ens ha sorprès, wow, wow. Ei, tu, monstre! Et penses que no val res la vida humana? Què? Monstre diabòlic o el que siguis. Prepara't, perquè ara ho pagaràs! Sortiu ara, espases blanques de llum! Doncs vine amb mi, si vols! T'ensenyaré un lloc molt especial per jugar. Va, vine! Això és... Ostres! Era ella la que em feia tenir malsons! Benvingut al meu espai. Considera't a casa teva. Vaja! De manera que aquest és el lloc especial per jugar que em deies. Sí. Aquí hi pots jugar sempre, durant tota l'eternitat. Saps què faré? Intentaré agafar-te, d'acord? I quan t'agafi, podré sortir fora a jugar per tot el món. Esperança! Esperança! Què us he fet? Que Déu em perdoni. Esperança! Com podia saber que hi havia un monstre diabòlic enclaustrat en aquest lloc? O sigui que tot ha estat obra de l'Alcarena per aconseguir que es desfés el segell del llegat. Exactament. Està intentant obrir l'últim segell del poder utilitzant l'Orfen. Com diu? No li permetré! Mestre, no! Aneu amb compte! És ella! No us hi escarrasseu! Ningú podrà aturar-me! Endavant, marca't! Tras de les espases de llum! Té! Ah! Deixeix-te en malla de l'armadura de llum! Ah! Va, amic meu, aixeca't i seguim jugant! Espavila, que t'atraparé! Obriu-vos en elles de llum! És inútil. Flama! Encara que puguin entrar al seu interior, mai no podran aturar l'Alcarena. No hi ha cap humà capaç d'aturar el monstre diabòlic. Quan el monstre diabòlic s'alliberi, el món es destruirà. Per què ho vaig acceptar? M'estàs dient que faci servir això i ressuscitarà? Sí, ressuscitarà. Amb això? Sisplau, contesti'm, pare! No tenia cap altra manera de salvar la meva filla. No podia fer-ho sense demanar ajuda al cor! Les mentides que vaig dir i la meva debilitat no atrevint-me a confessar la veritat et van fer patir.
esperança. Oh. Va, senyor McGregor, faci alguna cosa més que lamentar-se sense parar. Vol que el monstre diabòlic mati la Rícoris com ha fet amb l'esperança? Comportes d'una vegada com el bon pare que és. Tens raó. Les cabòries m'han fet oblidar que encara em queda algú per protegir. Una persona molt important per mi. Pare! Resplendor! Volaré a la meva terra! Empunyo espasa de l'adveniment demoníac! Digue'm què et sembla, això? Espera, que encara no hem acabat de jugar. Tu, per què carai has vingut, ara? He vingut a ajudar-te, Orphan. Quan ella hagi aconseguit els 5 sacrificis, el món s'acabarà. Però que no te n'adones? Tu també podries ser un dels sacrificats. Ostres, no hi ha dret, senyor Foy. Miri com m'ha deixat el meu vestit blau preferit. Tant se val. Estic contenta perquè ara veig que també podré jugar amb vostè. M'estava avorrint jugant només amb l'Orphan. Voles, tornell! Llampet! Resplendor! I ara què? No ho sé. Alfa! Pinacle del sol! Introdueix-te! No, McGregor! Una malaltia es va endur la meva dona. Era davant d'ella veient-la patir i no hi vaig poder fer res. Llavors em vaig adonar de la impotència dels éssers humans. És per això que em vaig introduir en la màgia. Creia que la màgia era l'única cosa al món que podia alliberar les persones del dolor de la mort, però... Però no era sinó una fantasia. No vaig poder salvar la vida de ningú, ni tan sols la de la meva pròpia filla, la meva estimada Esperança. McGregor, una pregunta. Tu ja sabies que aquell monstre no era una maga celestial, oi que sí? I què, si ho sabia? Era la meva única possibilitat. La possibilitat que la meva Esperança ressuscités. Com podia rebutjar una proposició tan temptadora, un pare? I... Efectivament, l'Esperança va ressuscitar. No m'importava si allò era un monstre diabòlic o no! I el preu que n'heu pagat tots plegats? Tant patiment. Les teves filles no han sigut mai felices. Tu no entendràs mai el sentiment d'un pare que va sacrificar la infància de les seves filles per poder fer realitat un somni! Però sí que entenc una cosa. Entenc que les teves filles eren molt més fortes mentalment i anímicament que tu, McGregor. Tens tota la raó, Orphan. Prou de xerrameta! Vull jugar més pau, som-hi! Vaja, hem de treballar junts. Lluitant separats, no arribarem enlloc. Tenim! Ballarem que fem el seu! A la meva mà esquerra! Invasió a punt! A l'ostre de l'infern! En poca distància, estic segur que l'hem destruït. Ara ja podem... No cantis victòria! No pot ser. Els humans no podran... No podran fer-me mal. No? Doncs ara ho veurem! Que s'acabi la guerra santa! Els humans no podran...
podran amb mi. Profe! Què et sembla, això? Ah, ets molt atrevit, noi. Doncs tu, Déu-n'hi-do, també. Què passa? Què vol dir aquesta vibració? La terra tremola! Déu meu, creu, mira! No pot ser. S'està desfent el segell. I ara, si hem destruït l'alcarena, aleshores què? Gràcies, amic meu. Gràcies a tu, per fi puc sortir a la superfície. Què diu? El que realment volia no eren bruixots per desfer i obrir l'últim segell del poder, sinó l'energia de la vostra màgia. Podem vèncer un monstre com aquest! Retirem-nos! Què dius? Corre! Què penses fer? No podem vèncer aquest monstre, però enclaustrar-lo una altra vegada! Sí que podem! Per què penses que els mags celestials van crear aquest monument? Era per enclaustrar-lo! Doncs no seré jo qui porti la contrària als mags celestials! Estic d'acord amb tu, noi! Mare meva, m'ho hauries d'haver dit abans, no? Ballaré al castell de... Déu meu! Gran mur! MacGregor! Jo la detindré! Dispara la teva energia màgica contra l'equip de control o va de pressa! L'equip de control? El tron de pressa, noi! No et moris ara, tu! Esclar que no! Au, va, corre! Ah! Aparta aquesta mà! Oh, mestre, heu enquidrat la gel! Ja us ho explicaré després. Ara ajudeu-me. Sisplau, Orfen, com està el meu pare? També n'està bé, però val més que ens afanyem. No crec que aguanti gaire més. Ara hi vola! Esclafa! Tron és l'equip de control! Hem d'activar el tron disparant-li el raig màgic! Una aquí sota! Serem rics! Què dimoni feu aquí?! El meu germanet diu que hi ha d'haver un tresor amagat darrere d'aquest tron i provava... Colla-te, no, que voleu destruir el món o què?! El tron? S'ha activat? No sé què ha passat exactament, però ha funcionat gràcies a mi, el mestre de la mesmatúria. Et mataré calculant els segons que passen d'un llampec a un tro. Som-hi, companys! Endavant, comença el tancament! Surt d'aquí, filla meva! És perillós! Pare! MacGregor! MacGregor! No pateixis per mi! Cuida la Rikoris! No, pare! Ah.
Escolta-la. Corre, Kirinaxelo, amb quatre no són prous per aturar-la. Vés-hi. Heu de ser cinc, si no. Aquest llegat no desferma la seva potència primordial i aleshores el món s'acabarà destruint. Ricoris, viu i sigues forta. Molt forta. T'estimo. Oh, pare! Vés! Al castell del cel! Pare, no em deixis! Oh! Esperança. És ella. És l'Esperança. Oh. Ets tu, germana? Dispara contra mi. De pressa, perquè el món no s'acabi. Però, i tu? No! No ho facis! Orfan, sisplau! Sisplau! Ricoris. A mi ja no em fa res, germaneta. Però no, no vull. Deixa'm que sigui la teva guia protectora d'ara endavant. Ricoris. No pateixis. Tranquil·la. Moltes gràcies, Ricoris. Ara! Espases blanques de llum! Mare meva, el meu germà ho ha destrossat tot. No ha tingut cap mena de consideració per un llegat tan valuós. Bé, aquesta vegada el perdono perquè ha salvat el món, encara que fos de casualitat. De fet, encertar-la de casualitat és molt propi d'ell. Digues, Letícia, com és que has exclòs de l'informe el nom d'en MacGregor i de la seva filla? Perquè no hi ha cap prova que ho demostri. Han desaparegut com si no haguessin existit mai. Tant en MacGregor com l'Esperança, la filla gran. A partir d'ara, val més que la Ricoris no tingui cap relació amb la Torre de l'Ullal. Només falta una cosa. Mentre existeixi el cor, podrà tornar a aparèixer un altre monstre. Però seria un material digne de ser estudiat. Tant se val. Suposo que tampoc hi deus fer referència a l'informe. Així te'n vas? Sí. Podries venir amb nosaltres si volguessis... Bé, vés amb compte, Ricoris. No badis i no caiguis sobretot, d'acord? Espero que no t'hagis deixat res. Segur que ho portes tot? Sí. Doncs molt bé. Cuida't, a reveure. Ei, Creo! Què? És que... Vaja, quina cara que fas. No serà l'última vegada que ens vegem, dona. M'escriuràs quan estiguis instal·lada en algun lloc? Esclar! Moltes gràcies per tot, Orfan Màgic i Creau! Us trobaré a faltar! Adéu! Nosaltres també! Bon viatge! Ara sí que se n'ha anat. De debò? Sí. No la veieu de lluny? Com ets?
Au, plora. Dóna'm el teu amor! Vine a prop-et més, no em rebutgis. Escolta'm bé, nena, només t'ho diré un cop. De mi mai no dubtis, ets tan bona que sento que em torno ben boig. Puja al meu cotxe, relaxa. Saps què, Orfen? Què? He estat pensant que em convindria estar sola un temps per reflexionar sobre la vida i sobre la meva família. Tot i que el que feien em sembla incorrecte i injustificable, crec que en el fons l'únic que buscaven el meu pare i la meva germana era viure, i res més. Potser sí. Em sembla bé que vulguis espavilar-te sola. Un consell, creu en tu mateixa i fes el que et sembli que has de fer. La humanitat ha buscat sempre respostes a la pregunta què és la vida. Per mi, la vida no és res més que ser sempre sincer amb tu mateix. Ets una persona molt forta. No és veritat. Només que, quan caic, m'aixeco de seguida. Vinga, dóna'm-hi el teu amor. Ànim, Ricoris, ho aconseguiràs. Vine, apropa't més, no em rebutgis. Escolta'm bé, nena, només t'ho diré un cop. De mi mai no dubtis, ets tan bufona que sento que em torno ben boig. Puja al meu cotxe, relaxa't, anem tots sols a fer una volta. Si tens por, agafa't, que avui el meu cor es revolta. Observa la ciutat i escolta el so del trànsit, o és el cor que batega, diu que sense tu s'ofega. Vull el teu amor.